responsable del refugi municipal d'animals de companyia de Sant Boi, jo soc tinent alcalde de l'Ajuntament de Sant Boi. Comentar-nos en primer lloc que heu d'estar tranquils perquè se us està donant un bon servei, els que sigueu d'Hospitalet. Comentar-vos que està funcionant molt bé, que tenim ara mateix al voltant d'uns 140 voluntaris que reben una formació per part del refugi, tenen una formació, tenen una assegurança, també facilitem que hi hagi alguns voluntaris que tinguin la llicència per poder passejar gossos, aquests que anomenem o legalment s'han d'anomenar potencialment perillosos, i bueno, en aquest sentit, doncs això, no? Que s'estan fent les coses bé, també l'altre dia amb l'Òscar doncs, vam visitar les instal·lacions de Sant Boi i les de Gavà, tenim dues instal·lacions. En qualsevol cas, doncs això, no? Que falta polir algunes coses, com per exemple això que dèiem, intentar que l'Ajuntament, doncs, si l'Ajuntament s'acabi d'involucrar més, però en qualsevol cas és un camí que estem fent i que està anant bé. Per contrarrestar això, comentar-vos, us poso un exemple, fa molt poc vam anar amb l'Aida Gascona a Lleida per visitar tot el contrari, un exemple a no seguir, no? Vam anar a veure la canera, que li diuen allà, ja per si el nom ja no és correcte, la canera de... Bueno, en aquest cas és correcte, perquè és el que és. Sí, no hauria de ser així. La canera de Lleida, vam anar acompanyats a la Sala Vidà, la nostra diputada de Lleida, i també està aquí a les 20 anys sobre el feixisme, i amb l'Eduard Batxes, que és el candidat de Lleida a les properes eleccions. Vam anar a visitar la canera, no ens van deixar entrar, no ens van deixar fer fotos dins de la canera, no vam poder, vam haver d'entrar en parelles, evidentment al principi no ens volien deixar ni entrar, no? Però quan, clar, quan vam parlar amb el d'allò, li vam dir, bueno, aquí té l'Aida Gascón, que és responsable d'Ànima Natural d'Espanya, Sara Vila, que és diputada del Parlament, Josep Puigdengolas, que és tinent alcalde, va dir, bueno, un moment que puc guardar les vídeos, a veure si poden passar. No? Però en qualsevol cas, perquè us feu una idea de que aquí a Catalunya també tenim exemples que són dramàtics. No? Vam demanar la llista de gossos eutanasiats, tampoc ens la vam voler facilitar, etc. Avui m'he reunit amb un company de Lleida i una mica la fórmula per tal de resoldre aquest problema és la mateixa que deia abans, la mateixa de sempre. No? Reuniu totes les entitats animalistes, totes les protectores que teniu al territori, etc. etc. Feu una campanya al territori i formar una plataforma. Segur que I nosaltres doncs, fem una denúncia al síndic de Greuges, presentem una moció a l'Ajuntament, bueno, fem el que sigui. No? Però el que sí que m'agradaria destacar és això, no? que a vegades diem que bueno, potser a Catalunya les coses van molt bé i fora de Catalunya les coses van bé i aquí dins de Catalunya tenim problemes molt seriosos. No, no és la mateixa sensibilitat que podem tenir aquí a l'Hospitalet o a Sant Boi de Llobregat amb la que poden tenir a certes poblacions de Lleida.